Nosaltres incorporem en el programa una expressió que hem utilitzat tota la vida, que és independència. A nosaltres no ens fa cap tipus d'escrúpol utilitzar una paraula que s'utilitza a tot arreu del món. De la mateixa manera que incorporem en el nostre programa el programa de mínims que va suggerir l'Assemblea Nacional Catalana al conjunt de les forces polítiques. Som l'únic partit polític que es presenta en aquestes eleccions incorporant aquest programa de mínims que, de fet, nosaltres desbordem àmpliament. Som el que fa més temps que ens preparem per aquest procés i, per tant, estem convençuts que som els que hi podem aportar més seriositat i més rigor. Segur que el 2014 és una bona data per fer-ho. Tant de bo ho poguéssim fer tot plegat abans, però atès l'equilibri probable que hi hagi en el proper Parlament, en el qual nosaltres aspirem legítimament, amb tota la modèstia però també amb tot l'entusiasme, a ser segona força, aspirem a fer-ho no només perquè ens en fa il·lusió, sinó perquè estem convençuts que és una necessitat i és una necessitat urgent pel nostre país, doncs culminar aquest procés el 2014. No s'hi va elevar perquè cada mes que passa, cada setmana que passa, cada any que passa, acumulem deute públic a les nostres administracions, tenim empreses que tanquen, autònoms que pleguen, botigues que no obren i treballadors que es queden a l'atur. I per tant, no només és una qüestió d'il·lusió, insisteixo, que a nosaltres ens en fa més que ningú d'il·lusió, sinó que també és una qüestió de necessitat i de necessitat urgent. Per tant, que dissenya un full de ruta específic de com fer la independència i que també pretén demostrar que som una alternativa econòmica i social allò que ha fet Convergència i Unió i el Partit Popular, per exemple, els darrers dos anys. Que som una alternativa econòmica més viable per construir un país econòmicament més pròsper, socialment més just i que garanteixi la igualtat d'oportunitats entre tota la nostra gent. Un programa que vol demostrar, que demostra, que de debò volem fer un nou país per a tothom.